Representants de les 12 entitats culturals i socials que hi ha a Can 60 han entregat al districte un document consensuat sobre quin consideren que ha de ser el futur d'aquest antic recinte fabril del Raval. La propietat de l'espai fa mesos que ha deixat de renovar els contractes que finalitzen. Les entitats, però, creuen que per al barri és important mantenir les activitats. Que es un motor tanto cultural como social del barrio, que es necesario preservarlo, que estamos ahora en la actualidad en una situación compleja, ya que no sabemos muy bien qué va a pasar con nosotros y con las actividades, y que lo que queremos es preservarlas. El document recull també la importància arquitectònica i històrica del recinte, un dels pocs vestigis de l'activitat industrial del segle XIX al Raval. Mantenir-ho, segons les entitats, és assumible. La inversió potser més gran seria la de la compra del patrimoni. La de rehabilitació és difícil de dir sense un projecte, però està estructuralment bé, que és el que es puja més. El districte, que fa de mitjancer entre les entitats i la propietat, considera importants els projectes que es fan a Can 60, però recorda que el recinte és propietat privada i que, per tant, ha d'estudiar els projectes que els presentin de les dues parts. Ara esperen rebre la proposta de la propietat.